La nostra posició amb els tres turons és una posició conceptualment absolutament diferent a la posició que té el govern de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres estem a favor d'un parc mixt en el que hi pugui haver habitatge. L'Ajuntament està disposat a que això no sigui així, no? Nosaltres estem satisfets que més de 400 habitatges es salvin amb el plantejament que es fa ara, però nosaltres continuem estant en contra, absolutament en contra d'aquest pla dels tres turons, per creure que aquest pla dels tres turons continua partint d'una idea equivocada, que jo crec que és la de sempre, no? És a dir, nosaltres la crítica grossa que fem amb l'Ajuntament amb aquestes requalificacions i en aquestes situacions és que han decidit que un conjunt de cases, que en molts casos estan bé, s'han de tirar a terra. I nosaltres creiem que això no ha de ser així i que és possible fer un parc amb habitatges en el seu interior en alguns casos, no? I per tant nosaltres continuarem pressionant i lluitant perquè això canviï i que no s'apliqui el pla de la manera com planteja l'Ajuntament de Barcelona. Per cert, quan parlem d'això, jo crec que d'una vegada ja podríem fer el parc, de totes maneres. És a dir, a mi una de les coses que em sorprèn, no?, és que no fem el parc. Jo dic, poden haver discussions i poden haver dificultats, però d'una vegada tirem endavant el parc, perquè el que no es pot tenir és zones i zones fetes una autèntica porqueria. Jo dic, escolta, tiri endavant el parc d'una vegada i deixis de tantes històries i de que aquesta casa aquí no m'agrada, perquè al final són uns conceptes que a mi em semblen absolutament ridículs, no? És a dir, jo crec que una gent que està afectada tants anys, jo crec que el lògic és que els desafectem ja, no? Però el lògic és que quan ho fem bé, no? Jo sí que asseguro una cosa, no? En Xavier Trias, que espero que guanyem les properes eleccions, quan jo sigui alcalde, si l'Ajuntament tira aquest pla tal com està ara, jo el canviaré. És a dir, no estem d'acord amb el plantejament que fa l'Ajuntament actual amb aquest tema, no? És un tema que creiem equivocat. No és un tema només que afecta els tres turons, és un tema que pels mateixos motius nosaltres ens hem oposat en temes del Carmel, pels mateixos motius ens oposem a temes de Torre Baró, és a dir, són coses que nosaltres les prenem des d'un punt de vista conceptual. Creiem que no hi ha dret que l'Ajuntament digui que aquestes cases no m'agraden. Això ens agradaria, no hi estem d'acord, no hi estem d'acord. Es pot fer d'una altra manera i crec que s'ha de ser molt més respectuós amb les persones, s'ha de ser molt més propers a les persones i és una equivocació.